Casen senyors Dixon. Puto porro aquest que sembla que m'han estafat. Oh, vine! Espera, collons! Mira quin pedazo porro m'he liat. Pol, mira, aquí hi ha un gilipolles que es diu Rubius que ha penjat un vídeo cagant i té 4 milions de trillons de visites. Em vaig a crear un canal. A la puta merda, porro, no l'ha pagat. Crear canal... Ok. Ui, aquí em demana el número de telèfon. I ara la targeta de crèdit. Usted tiene un virus. ¡Dios, Dios, que se está cremant el puto ordinador de merda! Pol, vaig a gravar un blog. Vale. Ei, què tal, nois? Estem aquí, a casa dels senyors Dixon. Què tal? Com esteu? Ah, bon dia, Sonet. Bon dia. Vaig a pixar. Vale. Molt bé. Vaig a veure quantes visites ha tingut. A veure, quantes? Només 3. I una he sigut jo, l'altra del gat de ma mare i l'altra de ma mare. Pol, vaig a gravar un gameplay. Vale. Hola, bon dia senyors, estem aquí a casa dels Dixon i estic jugant al Pac-Man. Oh my God! Bon dia. Vaig a mirar a veure quantes visites ha tingut Vale. el meu gameplay. Hòstia! 4 milions! Què? Pol, vaig a gravar un altre gameplay. Vale. Hola, amics! Estem aquí a casa dels senyors Dixon. Oh my God! Com que l'altra vegada va tindre tantes visites, vaig a fer un gameplay del Mario Bros. Josep, bon dia. Vaig a mirar a veure quantes visites ha tingut el Mario Bros. Vale. Hòstia! Què? 6 milions! Però que què? Anem a fer un challenge de les millors cançons. Oh? La castanyera! La castanyera! La castanyera! Castanyes de la muntanya. No, boi, ja està. La castanyera, la castanyera. Fins arriba petita la família. Vale, ja m'avises.
cuántas visitas va a tener el vídeo de ahí. Vale. ¿Qué pasa? Va a tener 0 visitas. Oh. ¿Será porque va a sortir uno? ¡Fill de puta! ¡Cabrón de merda! ¡Vull mataré! T'escolli! Bueno, Pol, me'n vaig a la mansió. A on? Al lloc, és que la parmera em dóna diners per una mansió. No! Josep! Adéu, tia! Dixon! Et follin, cabron! Et follin! Tinc més pasta que tu! Bueno, doncs vaig a crear-me un canal. Què pot sortir malament? Estic a la ruïna. Bueno, pues vostè no ha pagat la casa, així que hi tindrem d'embarcar tota la puta casa, no? Començarem pel puto estella de part, no? Antonio! Agafa la furgoneta! Joder! Bueno, no se m'emportaran la puta casa. La puta casa, farem 3.
Joder, vaya resacón el d'ahir, Ja ves. Però tu què cony? Joder, sóc el puto youtuber que ens va fer famosos amb una col·laboració. Mira, encara que ho parles del cel. Tu què? Uah, anem a sortir ja de la meva casa de multimilionari. Per cert, on està el Pol? A casa el senyor Dixon. Tot bé? Tot correcte? I jo que m'alegro! Oh, el vaig agarrar... Un moment. Oh, el vaig agarrar... Anem a fer un challenge de les cançons populars. Després tu passes. Merda, tio, és que aquesta càmera és una puta merda. Lebron! És que em canvio ràpid. Alguna declaració? Estic gravant. Què? Està aquí el making of de casa del senyor Rico. Molt bé. Això és tot? Vale, va. Joder, el puto youtuber que soc famós i vam fer una col·laboració i... Joder, sóc el youtuber que es va fer famós amb...